Doncs avui la veritat que ha sigut una regata molt xula. La veritat que veníem amb una miqueta de tensió perquè a l'última regata vam estar molt a propet amb Badalona i és una cosa que ens motiva molt, no? Tenir un equip així molt a prop i bueno, la veritat que ens ha sortit prou bé. Pensàvem, la veritat, que quedaríem un pèl més a prop, que ens costaria una miqueta més, però la veritat que només fer la sortida la sensació ha sigut molt bona. Crec que hem sortit superbé i hem fet bones regates al principi i jo crec que s'ha notat fins a l'última pelada. Pues l'objectiu aquest any, el de sempre, intentar fer un bon paper a tot el campionat català i amb la mirada posada al campionat d'Espanya. Portem uns anys cada cop més a prop d'una final A i entrar a una final A seria com la guinda, el pastel a tots aquests anys d'esforç. Bueno, doncs aquest any tenim dues tripulacions de sènior femení. Els objectius d'aquest any, doncs l'equip A estem preparant intentar millorar els resultats de l'any passat i també preparar Espanya. Tenim bon equip, mantenim el bloc de l'any passat, tenim alguna incorporació i la veritat és que aquest any comparant-nos amb la regata de Castelldefels de l'any passat doncs, hem millorat força. I de l'equip B, doncs, a part de que és gent jove, estem buscant doncs, unió, experiència i que vagin agafant ramada i mica en mica doncs, puguin anar suplint a l'equip A. Totes estan preparades per estar en l'equip A, de fet, anem fent rotacions i estem fent proves, però bueno, els dos equips estan rotllant molt bé, estan entrenant superbé. Nosaltres sempre l'objectiu que busquem és estar entre els 8 primers de la classificació, cosa que fa 2 o 3 anys anàvem aconseguint, però últimament el nivell dels màsters ha pujat, s'ha rejuvenit bastant i intentem perseguir el mateix objectiu, però veiem que cada vegada és més difícil. Avui, per exemple, crec que hem quedat novens. Som un grup molt peculiar, o com també deu passar en altres equips de màsters, no? Que nosaltres, tot i que som els veteranos, realment portem pocs anys remant. Els que en portem més potser portem 10 anys. Portem més anys remant als nostres fills, com vam començar, que nosaltres, no? Avui hem tingut una regata una mica especial perquè per fi hem pogut remar, com aquell qui diu, tot l'equip junt, oficial, entre cometes. Hem tingut un timoner, el timoner per primera vegada que ens ha tret, per tant ha sigut un dia diferent. I estem contentes perquè hem quedat les quartes, per tant el nostre objectiu ara és que la primera és de la mànega que ens toca remar. Aquest any és un any de progrés, en el sentit que ha entrat gent nova, que encara s'ha d'adaptar a la pelada que fa rem Cambrils, ha d'agafar també el físic, i llavors l'objectiu és anar progressant regata a regata, adquirint experiència per poder arribar al Campionat de Catalunya millor i poder intentar optar per algun tipus de classificació a la A o a la B.